Li voldria demanar una valoració sobre els mesos d'experiència que té amb el seu compte de Twitter, que té ja 4.540 seguidors. Doncs jo molt satisfet, és clar, igual que en Facebook també he superat els 20.000, les 20.000 persones, perquè nosaltres com a Solidaritat Catalana per la Independència, com a partit nou, una de les qüestions que es dediquem d'una manera molt activa és als mitjans nous, és a dir, a totes les xarxes socials, no només per la novetat, sinó també pel caràcter que tenen de democratització, de debat obert, de feedback entre tots i de debat obert entre tots sobre les diverses coses que com a partit polític tirem endavant i promovem endavant. Per tant, es veu que això funciona, i com a conseqüència de satisfacció continuarem en la mateixa línia, a efectes de que jo crec que en aquests moments ja era, jo sóc el primer, superant els 20.000 de seguidors a Facebook, molt per sobre, de, per exemple, del senyor Mas, que té pues, 4.000 i pico, 5.000, si no recordo malament, o de qualsevol altre que n'hi ha. No, és que jo suposo que home, jo suposo que el Facebook no se'l farà com a president, igual que jo tampoc me'l faig com a excel·lentíssim senyor, hi ha coses en les quals correspon un tractament d'una altra mena, no? No sé per què vostè riu quan dic el senyor Mas, no sé, en fi, sembla un tractament molt normal dir el senyor Mas, excepte en condicions especialment solemnes, quan ja fem servir altres expressions, però Facebook, si Facebook justament és un lloc horitzontal, és el que menys toca aquesta mena d'expressions, em fa l'efecte. Doncs molt satisfet i continuarem en la mateixa línia.